A les 11 del matí, en la plaça Ramon Massip, l'Associació de Puntaires de Cardedeu es va reunir per fer una exhibició. Es va poder veure tot tipus de boixets que teixien bordats, tapets, mocadors, ventalls o estovalles. Anem a fer puntes, quan ja en sabem doncs fem coses, fem tovalloles, fem mocadors, fem davantals, que també els venem, venem coses també, per poder després fem una trobada, una vegada a l'any fem una trobada, que venen puntaires d'altres pobles, i nosaltres també anem a trobades. Durant el matí, el grup de country Shuffle de Cardedeu va animar la pista central de la plaça. El grup de country va fer una classe d'iniciació on grans i petits van poder ballar. Després, els més veterans de Shuffle van fer una mostra de country. Mentre uns ballaven i altres teixien, veïns del barri preparaven paelles com a novetat de la festa, un concurs de paelles. Faig un arròs que se'n diu de mar i muntanya. Hi ha conillet, hi ha pollastre, hi ha sèpia, hi ha calamar, musclos i molt bona voluntat. La festa de Can Serra va ser organitzada per l'Associació de Veïns de Can Serra, que pretén promoure activitats culturals i establir un diàleg entre la ciutadania i la xarxa veïnal. A Vila Paquita va tenir lloc el ball de tarda que va organitzar l'Associació de Veïns de Can Serra. Aquest ritme que podem escoltar va ser a càrrec del duo Venus, que va posar en marxa petits i grans amb cançons de tota una generació, passant des dels vals més clàssics fins al country. Això sí, tothom s'ha divertit d'allò més. Seguidament, els assistents van poder degustar una magnífica botifarra, cuinada al mateix pati de Vila Paquita. La majoria dels balladors van passar a buscar aquest entrepà. Després d'un bon ball i la panxa plena, toca una coseta més tranquil·la i relaxant. Així que, seguidament, uns ritmes mariners. Per suposat, estem parlant de les havaneres. En la seva versió més pura s'interpreten a capella, encara que a l'actualitat és habitual acompanyar-la amb guitarres, llaüts i bandúrries. Així, que el grup Llops de Mar ha portat tot un arsenal d'instruments, guitarres flamenques, un acordió i un baix. I a la mitja part de les havaneres tothom estava convidat a un bon got de rom cremat, cortesia de l'Associació de Veïns de Can Serra.